Parlem amb en Josep Marçal, que és el capità marítim de Palamós i que s'encarrega de regular les activitats marítimes que es duen a terme en tot Girona. Com s'està desenvolupant aquest campionat pel que fa a la seguretat i a la normativa? Aquest campionat ja fa molts anys que té lloc, llavors tenim una experiència bastant estesa de col·laboració entre els organitzadors de l'esdeveniment i el que és la Capitania Marítima, i entra dintre el que és la normalitat, és a dir, no hi ha hagut cap problema i ni esperem que n'hi hagi cap. Tu estàs aquí, per això, comprovant i vigilant si tot funciona, no? No, això, estic d'invitat avui aquí. Avui estic d'invitat. Qui se n'encarrega de controlar i d'ordenar la pròpia activitat són els organitzadors. La Capitania Marítima el que fa és donar unes normes generals que el que contemplen és bàsicament la seguretat dels participants i dels no participants dintre de l'esdeveniment. 4 clàusules sobre aquesta normativa, ens les pots donar? Bé, aquestes normes fan referència, en quant a les proves de concurs o a les regates, a una normativa que regula tots els aconteixements nàutics de caràcter col·lectiu. Llavors això, primer vam partir d'una primera reglamentació que era a base d'unes instruccions de servei, i després hem tingut 2 decrets que regulen tot això i que el que diuen és que s'ha d'identificar plenament qui és el responsable en matèria de seguretat, i llavors doncs una certa organització, una delimitació tant amb el temps com amb l'espai on tenen lloc les activitats, i sobretot una faceta molt important, el que és una assegurança que cobreixi l'organització de l'esdeveniment, no en quant als participants en si, sinó el conjunt de l'organització.